El passat divendres 30 d'octubre va obrir les seves portes un nou gimnàs especialitzat en arts marcials al centre de Premià de Mar, dirigit per al gran campió de taekwondo Toni Avellaneda. Està orientat a la pràctica exclusiva de taekwondo infantil i per adults, hapkido i defensa personal, on Avellaneda donarà totes les classes personalment. El divendres 30 d'octubre, de 5 a 8 de la tarda, es va fer l'acte d'inauguració del Centre d'Arts Marcials Taekwondo Avellaneda, just tocant l'antic cinema Premià a la Gran Via. Tots els alumnes habituals d'aquest mestre, pares i amics, van apropar-se per conèixer les noves instal·lacions a les que entrenaran. Van destacar la quantitat de metres quadrats en terra colxonat i miralls, on la mainada es va tornar boja saltant i jugant. També els grafitis representatius d'aquests esports. Van convidar un aperitiu per tots els visitants, fent de l'acte tota una gran festa. El mateix dia de la inauguració ja hi havia 162 preinscripcions al centre. Entre els alumnes hi ha nens des de 4 anys i adults que ronden fins a 50. Encara que no es busca crear campions, sinó aprendre i practicar un esport saludable, el 80% dels alumnes estan a les posicions més altes de les seves respectives categories, on tenen gent a les seleccions catalana i espanyola, amb un nivell internacional molt alt. Per aquest motiu, aquest centre és un reclam, com centre d'entrenament per molts taekwondistes de tota comarca i de Barcelona. El dilluns següent, 2 de novembre, ja van encetar primeres classes amb normalitat.